Balears és la comunitat autònoma amb la taxa més alta per denúncies de violència de gènere. El primer trimestre de l'any han crescut més d'un 4%, però encara hi ha molts casos que no es denuncien. Durant el 2010 varen morir a mans de les seves parelles 73 dones arreu de l'Estat, 2 a les Illes. Enguany, la violència masclista s'ha cobrat la vida de 32, una de les quals a les Balears. Malgrat que augmenta la conscienciació social, es tracta d'un problema que continua existint. Durant l'estiu, que és quan hi ha més convivència, creix. Ens donem compte que les víctimes mortes normalment no han denunciat i és per això que no hi ha una causa-efecte realment, o sigui, per més violència no hi haurà més denúncies. Segons els professionals, hi ha diferents obstacles que dificulten que les dones interposin les denúncies. Alguns són la dependència emocional, la cultura masclista o el pensar que no tindran suport institucional. Destacaria com més importants 2 obstacles, que és la por a represàlies de la parella i, d'altra banda, la dependència econòmica i, en situació de crisi, un dels sectors més vulnerables precisament és el sector femení. Per això fa que les dones no s'atreveixin a interposar la denúncia o que en un darrer moment se la desisteixin de la mateixa. El requisit perquè una dona víctima de violència de gènere rebi protecció i ajuda és interposar una denúncia.